L'anafilàxia és una reacció al·lèrgica generalitzada i molt greu que pot arribar a ser inclús mortal en alguns casos. Per tant, és molt important identificar-la i poder tractar-la de forma adequada. Pot passar en pacients de qualsevol edat, des de nens molt petitets, lactants, fins a persones grans de 90 o més anys perquè pot aparèixer en qualsevol moment. És una eh, verdadera emergència mèdica, perquè normalment eh, els símptomes s'instauren en pocs minuts o com a màxim una hora. I normalment solen afectar la pell en forma de picor, envervelliment, eh, urticària, inflor doncs de llavis, de, de les parpelles... Moltes vegades hi ha símptomes respiratoris amb sensació d'ofec, eh, crisis asmàtiques, a vegades comença com una rinitis, una congestió nasal. Pot afectar després també el sistema digestiu, començant amb mal de panxa, amb ganes de vomitar, sensació de que has d'anar de ventre molt ràpid i eh, finalment el que és més greu és l'afectació del sistema cardiovascular amb hipotensió, baixada de tensió molt brusca, palpitacions, eh, que això pot fer que el pacient perdi el coneixement i inclús arribar a l'aturada cardíaca. Si un pacient ja ha tingut una reacció d'aquest tipus, el que sí que podem fer és educar-lo per reconèixer els símptomes i actuar de forma ràpida eh, immediatament eh, amb la medicació que sigui necessària, avisant els que estan al seu voltant o a, a, a les serveis d'emergències. I sobretot el que és molt important és identificar quina és la causa, perquè un cop tu saps que ets al·lèrgic ho pots evitar o podem inclús fer eh, vacunes contra l'al·lèrgia, en el cas de l'al·lèrgia als, ver als verins dels, dels himenòpters, de, de les abelles o de les vespes, existeixen vacunes que tenen una efectivitat del 95%. Nosaltres, a part de fer eh, recerca clínica, el que estem fent al laboratori d'al·lèrgia, al BIR, és eh, recerca a anafilàxia en dos camps. Un camp és, estem buscant biomarcadors útils per diagnosticar l'anafilàxia, ja que el, biomarcador disponible a l'actualitat no és capaç de diagnosticar l'anafilàxia en gairebé la meitat dels pacients i a més a més també tenim un model experimental d'anafilàxia amb ratolins que el que fem és estudiar el paper dels cofactors amb l'anafilàxia i en aquests casos paci... el que veiem a la clínica són pacients que tenen anafilàxia associada sempre a part d'un aliment a un cofactor que pot ser l'alcohol, l'estrès, els antiinflamatoris o l'exercici i el que hem desenvolupat és aquest model experimental i estem estudiant en concret el paper de la permeabilitat intestinal amb el desenvolupament de la sintomatologia clínica.